Hola, mireu, avui us vull ensenyar com m'ho podeu fer per enviar fotos en lloc d'enviar-les al WhatsApp, enviar-les al mòbil, val? Ja veureu que és molt i molt senzill, de fet és tan fàcil com enviar-les al WhatsApp, l'única cosa és que hem d'escriure l'adreça de correu on ho hem d'enviar. Val? El primer que hem de fer, això us ho faig des del mòbil perquè les fotos les fem tots des del mòbil. I el més ràpid per enviar-ho és enviar-ho també des del mòbil. Val? Per tant, tots ens en anem amb la càmera del mòbil o amb l'aplicació que ho fem servir. Sí? I farem la foto. Sí? Ara és el meu teclat d'ordinador. Veieu? Hem de mirar. Això és important perquè he rebut alguna foto que no s'acaba de llegir bé. I després això és important perquè si no llegeixo bé les paraules, clar, faig la foto, sí? I després la trobarem a la galeria o a mi em surt directament aquí. Això cada càmera i cada mòbil és diferent. Ara, si us fixeu, hi ha diverses opcions, com editar-ho, afegir-la a favoritos, sí? Aquí n'hi ha més. Tot això no ens importa ara mateix. L'única cosa que ens importa és l'opció aquí baix. Ara no us ho puc ensenyar. A veure si ho podeu trobar. No. Eines. Brush. Sí, veureu. Aquí baix hi ha això que serveix per treure els ulls vermells. No ens interessa. Després tenim això, que és el llapis, que ens serveix per editar-ho. Tampoc. Què és el que volem? I la paperera, evidentment, no ens interessa. Volem, ara em surt aquí baix això, l'enllaç de compartició. Sí? Ja veureu. Aquest que hi ha aquí. Sí? Me'n vaig aquí i poso compartir. Això és compartir. Aquest enllaç és el mateix amb totes les aplicacions. I després aquí tinc totes les opcions des d'on jo ho puc compartir. Com veieu, hi ha àlbum, el WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, Amazon, això, totes les que ja us surten. Mira, la Padlet també, ho puc enviar, veieu que bé? I després el que faig ara, que és el que ens interessa, és anar al Gmail. Val? I ara mateix, veieu, ja em surt la meva adreça de correu electrònic, que és alagoratreballamacasa@gmail.com. Veieu? Sí? I ho enviarem, mira, ara provarem d'enviar-ho a cicle mitjà. Ara buscaré cicle mitjà, que em sembla que és Àgora cicle mitjà. Així no m'ho envio a mi mateixa. Àgora cicle mitjà. Mira, ja em surt aquí. Perquè com que ens hem enviat coses, doncs ja em surt aquí. I si a més ens hem enviat coses, em surt directament el nom. Val? I després, assumpte, posem el tema. Això és molt important posar-ho. És molt important, per exemple, si posem el dibuix d'anglès, doncs posem dibuix anglès i, tant per tant, ja hi posem el curs. 5è, 6è, tercer, quart, el curs que fem. Val? I després aquí redactem un correu. Aquí podem escriure a sota. Això és com el títol, allà on he posat dibuix 5è. I aquí poso: hola, noies, això és una prova. Els hi diré perquè diran, ai, què ens envia ara la Núria? És una prova. Val? Ja està. Doncs un cop tinc això, veieu que la foto ja hi és, me'n vaig aquí a enviar. Ara us ensenyo on és. Sí? Aquí dalt, a enviar aquesta fletxa. La veieu bé? Sí? Doncs envio. Per començar a treure això. Ara envio. I ja està. I a mi ja m'arriba. Va,
A partir d'ara, a provar-ho tots així.